En el marc del tercer Festival Internacional de Guitarra de l'Hospitalet de l'Infant, diversos lutiers de renom nacional i internacional van exposar els seus instruments al vestíbul del Centre Cultural Infant Pere, una bona oportunitat per mostrar les seves obres a tots els assistents, així com als artistes que van omplir l'escenari del Teatre Auditori. Coneixem quins instruments van portar a l'Hospitalet de l'Infant. Trajimos esta vez guitarras de reciente elaboración. Nosotros trabajamos en el taller de guitarras Santiago de Cecilia en Barcelona, en Montjuic. Y lo que acabamos de hacer este último mes son dos guitarras de concierto con un modelo nuestro que tiene fondo y aros de Palo Santo de India y tapa, una de abeto y una de cedro. O sea, son dos guitarras hermanas, pero con la tapa diferente, con lo cual uno puede apreciar las cualidades que diferencian las dos tapas en esta guitarra, ya que todas las maderas son iguales, salvo la tapa, una de cedro y una de abeto. L'instrument aquí són guitarres de concert, guitarra artesana de concert, i el procés d'elaboració és delicat i és entretingut i apassionant alhora. He portat 5 instruments, tots de la família de la guitarra, dels quals hi ha els dos més petitets, són dos guitarrons. El guitarró és l'instrument més petit de tota la família. Són dos models catalans. El primer és un model històric, una còpia d'un guitarró fet a Barcelona pels vols de 1745, i l'altre és un model meu, propi, actual, basat en un guitarró fet a Tortosa pels vols de 1840. Llavors, del que seria ja guitarres pròpiament dites, he portat una guitarra romàntica, un model andalús, una còpia d'un instrument fet per la família Pagès de Cadis pels vols de 1825, i dos còpies d'instruments fets per Antonio de Torres a Almeria. El primer, la guitarra està més petita, és còpia d'una guitarra de 1887, i el que seria ja més guitarra normal és còpia d'una de 1856. He traído 3 guitarras de construcción tradicional con diferentes materiales, un par de instrumentos que son con tapa de pino abeto alemán y fondo de Palo Santo de la India, y el central es una guitarra de cedro con fondo también de Palo Santo de la India, con sistema de construcción tradicional. He portat 2 guitarres clàssiques, són 2 models molt diferents, que són els 2 models amb els que jo treballo. Un que és el model molt més tradicional, molt més basat en l'escola d'Antonio de Torres, per dir-ho d'alguna manera, que seria aquesta guitarra, la que és d'auró. I l'altra guitarra, que és un model que fa 2 anys que vaig presentar, que és més enfocat amb els models de guitarres de doble tapa, que són guitarres més potents, més pensats per concursos o música de cambra. Són qualitats tímbriques diferents per diferents guitarristes. El procés d'elaboració de la guitarra i les seves variants és complex. Cada guitarra lleva un proceso de aproximadamente de 30 días y es todo muy minucioso y una elaboración muy individualizada, personalizada, ¿no?, que lleva cada guitarra, pues son guitarras de concierto, son guitarras de autor, se les llama. Y tenemos alrededor de 15-20 días de construcción y otros 15-20 días de barnizado. Como somos 3 en el taller, generalmente utilizamos el tiempo en elaborar 2 guitarras y a la vez 2 guitarras barnizamos. El procés és seleccionar un tipus de fusta, deixar-les curar durant un mínim de 10 anys perquè estiguin ben seques i tinguin un resultat sonor i d'una estabilitat necessària, i després el procés de construcció és el tipus de construcció a l'espanyola, que és el que s'ha establit com el millor sistema de construcció de guitarra de concert. No és una simple caixa de fusta que la tanques i ja està. Això ha de sonar i, per tant, ha de resistir una sèrie de tensions de les cordes, ha d'amplificar totes aquestes vibracions per transformar el moviment de la corda en moviment d'aire que nosaltres captam com a so. Llavors, el que es fa és donar forma al mànec, a la part de dalt, diguéssim, domam els 2 riscles, les 2 peces del costat, les hi donem forma, tancam el fondo, la part de darrere, però el més important de tot és la taula harmònica, la part de davant. Aquesta taula harmònica no és plana, té els gruixos repartits de forma que té la flexibilitat exacta i perfecta
per a ser el més eficient possible. Soy un constructor artesanal y bueno, el proceso de construcción es el que se ha venido elaborando durante muchísimos siglos en la construcción de este instrumento. Cada guitarra se lleva casi un mes en elaboración, solo lo que es la construcción. Luego el barnizado, como utilizo pulido francés, goma laca, pues casi que se lleva otro mes. Entonces, bueno, son al final 2 meses de construcción, porque procuro eso, ajustarme a un sistema tradicional con colas animales, con materiales nobles, o sea, y de calidad, como es la madera, una madera elegida para cada instrumento. Es faig jo a mà, des del principi, des de la primera peça fins a l'última, passen per les meves mans, no hi ha ningú més treballant amb mi, ho faig tot sol i disfrutant el procés. Qui utilitza aquests instruments? Són guitarres artesanes, totalment artesanes, que és el que busquen ja guitarristes amb un nivell de qualitat. No? El procés d'elaboració s'ha de tenir molt en compte la qualitat de les fustes i després el treball ha de ser molt acurat i molt precís. Hem de tenir també en compte el nivell d'humitat tant de la fusta com del taller a l'hora de muntar l'instrument, això és imprescindible, i després els gruixos de les fustes i el tipus de reforçament interior que es fan, com es pot veure aquí, doncs són molt importants. Qui toca les meves guitarres normalment són gent que fan música des d'un punt de vista historicista, és a dir, gent que fa música del segle XVIII voldrà un instrument del segle XVIII, gent que fa música dels últims anys del segle XIX, de la segona meitat del XIX, voldrà l'instrument que tocaven els músics d'aquella època. Llavors, més que parlar de quins usos té, és que té l'ús que cada músic demana. Per tant, cada músic necessita l'instrument, l'eina adecuada per a fer la feina que vol fer. Son guitarras de concierto, de guitarra clásica. Normalmente estos instrumentos pues, son adquiridos por personas que se quieren dedicar que están estudiando en un conservatorio, que quieren llegar a ser profesionales de la música clàssica. Són guitarres que tenen unes prestacions d'una qualitat suficient perquè concertistes puguin fer la seva carrera professional, però, evidentment, si l'instrument funciona bé, és apte inclús per la persona que comença. Un dels consells que donem sempre és que si has d'aprendre a tocar un instrument, que l'instrument sigui bo. Altra cosa també és valorar els diners que et pots arribar a gastar en un instrument quan encara no tens molt cultivat el teu gust com a músic. No pot ser que et gastis molts diners en una guitarra i al cap de 5 anys descobreixis que els meus gustos musicals van cap a un altre cantó. L'ideal és sempre parlar amb els luthiers i tenir una bona conversa amb una persona que et sembli que és prou honesta. El fabricant d'una de les cordes de guitarra de més prestigi a nivell internacional, Noblock, va presentar les noves cordes dedicades al mestre Leo Brouwer, també al hall del Teatre Auditori. De fet, Leo Brouwer ens coneixem des de fa molt de temps, sempre ha utilitzat les cordes Noblock, i hem decidit homenatjar aquest 80è aniversari de Leo Brouwer. Hem aconseguit fer un joc estàndard de Noblock, amb una mica blanc tècnic, no sé si que tingui la brillantor i la dulçura i que hi ha una comoditat molt bona al tocar i de so també. Durant el festival també hi va haver tallers d'improvisació de guitarra i masterclasses, en aquest cas a càrrec de Marco Smiley, Hopkinson Smith i Marco Tamayo, i una conferència taller, la música clàssica amb duende, a càrrec de Hong Kong 4.